Estem a Roma, l'any 1800. Napoleó està escampant els ideals revolucionaris per tota Europa. Malgrat aquest context històric i geogràfic tan intens i evocador, aquesta és una història universal i atemporal. Tosca és una òpera que quan més l'escoltes més t'agrada. Això passa quan comences a reconèixer els temes musicals que Puccini va posar al llarg de tota l'òpera i que se refereixen a algun concepte o a algun personatge. Per tal que el gaudeixis al màxim des del primer moment, hem creat aquest recull amb els temes musicals més importants. Però abans, un breu resum argumental. Tenim una parella d'amants, dos artistes, que són Floria Tosca, cantant, i Mario Cavaradossi, que és un pintor. Però l'òpera comença amb Cesare Angelotti, que és un pres que acaba d'escapar del Castel Sant'Angelo. Mario Cavaradossi, el pintor, que comparteix els ideals revolucionaris d'Angelotti, l'ajudarà a escapar. Aquí entra en escena el gran malvat de l'òpera, que és el baró Scarpia, el cap de la policia. Scarpia persegueix Angelotti i no dubtarà en empresonar i torturar a Mario, i aprofitarà també per oferir un xantatge sexual a Tosca. Tosca, abans que això succeeixi, serà capaç de matar a Scarpia. Però això no evitarà que afusellin a Mario Cavaradossi, i Tosca, traïda i desesperada, acabarà llançant-se al buit des de la torre més alta del Castel Sant'Angelo. Aquesta és una òpera apassionant amb una música de Puccini que és gairebé cinematogràfica. Descriu perfectament les emocions de cada moment i de cada personatge.